veïns i veïnes, alcaldes, alcaldesses, regidors hereus, covilles i d'altres bèsties. Estem aquí reunits perquè l'Ajuntament ha tingut a bé de fer-nos fer el pregó de la festa major. no devien trobar ningú més, ja. Ja deu ser això. Això deu ser. I comencem Josep i jo, perquè l'Ajuntament, amb Miquel, Teresa i Sebastià, som els més antics a la colla. I ahir vam ser la primera etapa, que va durar poc. Després d'uns anys, d'una parada d'uns anys, el 2006, vam tornar a reeixir. I la colla va créixer i créixer. La Movit va estar a punt de fer-nos desaparèixer, però ho vam superar. I ara estem més forts que mai. Així que deixarem parlar a tots els membres de la colla, només som 70. Més de 4 hores no patisseu que no durarà, no? Sí, procurarem ser breus. Per molts anys, colla gegantera. Gràcies! Molt bona tarda a tothom. Estem molt contents d'estar un any més en la proclamació de les pubilles i els hereus de Maials. Però enguany també hem vingut a fer el pregó de festa major. Som la colla gegantera de Maials. Els gegants de Maials van néixer l'any 1994, com un bolet. No hi havia hagut mai al poble cap precedent ni tradició d'aquesta mena. La colla gegantera hem pogut tirar endavant, perquè sempre hem tingut al costat l'Ajuntament, l'Associació de Caçadors, la cooperativa i la societat, que ens ha deixat la sala per assajar i fer funcions. Moltes gràcies. També hem gaudit de bona relació i col·laboració amb l'escola, l'AFA, el grup de joves i el Club Futbol Sala de Maials. N'estem molt contents. Els gegants de Maials tenen una simpatia singular. Ens rep amb una rialla a la boca. Tenen unes cares gracioses, ballen, es mouen rodant i quan es tenen les seves manotes toquen i sorprenen a la gent. El súmmum del nostre èxit és quan Vincentet diu hola a tothom, tot remullant, tant els que estan a prop com els que estan més a lluny. La veritat és que aquesta calor tothom busca i agraeix la refrescada. En Manel Arisa ha sigut el nostre incansable mestre geganter. Cada figura que fa és un gran homenatge al poble de Maials. La veritat és que sempre ha fet les figures que ha volgut i tal com li han agradat. Aquí les teniu. Vistantet i l'Àvia, el frare Crispini, els barons de Maials, Procopi Francesc i Catalina Agnès, l'Arbequina, el Verdalet, el rei Pepet del Mas de Nogués i la reina Marieta de les Terrotes, Chuchín i el sereno Tomàs. Però encara en té pensades algunes més, que anirem vestint i us anirem representant. La majoria de gegants representen una persona real del poble, però a la vegada, per a fer cada cara, el Manel s'ha inspirat en algú actual. Com que això és un secret, us convideu a que mireu bé l'expressió de cada figura i segur que hi endevinareu els trets d'algun maialenc o maialenca, alguns dels quals estan avui aquí. Vestir els gegants és tot un art i com que nosaltres sempre ens ho fem tot de casa, les modistes que ho han fet possible també han estat de Maials. Les primeres 5 figures porten una vestimenta molt elaborada i elegant. Rosa Teresa Florença, Magda Caelles, Maripili Miró, Rosó Pardell i Montse Mora, entre d'altres, van muntar un taller per a confeccionar-la. Maripili també va bordar l'estendard de la colla. A més, van dissenyar i cosir les primeres camises d'uniforme que van vestir.
gegantons, Arbequina i Verdalet, va vestir-los mercè la lletera. I també els va folrar de manera consistent la boina del mistanter. I a part es va donar un mocador per la baronessa. Des del 2010 que la nostra modista oficial és l'Antònia Sàlvia. Cada gegant que ella vesteix és fruit d'una bona temporada de sana convivència amb la nova figura. Li muntem el gegant dalt del seu cosidor i va fent de mica en mica, sense deixar-se cap detall, fins que la feina està impecablement acabada per a que la figura pugui ser presentada en públic. Durant la pandèmia, 2 estius, es va fer un taller de gegantons. Sebastià i Neus i uns quants voluntaris de la colla van buscar idees i maneres de fer per fabricar els petits gegantonets, el limón intrigant, l'unicorn i tots els seus germans. El mag Merlí, el drac Bombolleta, el Mayachu, la Troll Poppy, la dimonieta Punxeta, el ratolí Jerry i l'angeleta Tremendeta. Cada família va fer el seu gegantonet, de cap a peus, amb vestit inclòs. Tothom hi va participar. La canalla, pares, padrins, tiets i tietes, veïns i veïnes. Aquest any, una nova família va estrenar el seu gegantonet, l'Artau Veí. Ara, si alguna altra família té ganes de fer-se un gegantonet particular, el Josep Romia ens va dir que ens hi podria ajudar. Aquest jovetista és qui ens fa els dibuixos del plat del record de la trobada i també ve a fer ballar els nostres gegants cada 1 de maig. Josep és la falera gegantera en persona. Tal com veieu, la nostra família de gegants no para de créixer, així com també la gent de la colla. Ja som 70 persones. Ens en sentim molt satisfets. Ja ho faig. Som l'ànima dels gegants, perquè amb nosaltres caminen, ballen, saluden, toquen i mullen. Moltes gràcies als voluntaris de l'1 de maig. Amb vosaltres podem treure tots els gegants i fer una gran festa. El nostre grup musical és el que més treballa. Assagem quasi cada divendres. Li estarem eternament agraïts al mestre Ferran Roca, que ens va ensenyar a tocar la gralla, i s'ha de dir que el seu estil és un segell de qualitat i de domini d'aquest art, aquí i arreu de Catalunya. Com que la gralla és molt estrident, als primers temps anàvem assajant algun mas i ens van batejar com guirigaides terrotes. Més endavant, les altres generacions de grallers van tirar cap a Sant Sebastià. Actualment, nosaltres continuem practicant la gralla, no només als assajos, sinó també a casa per seguir fent sonar l'instrument a la mateixa passió.
Aquesta primavera, un grup de petites percussionistes han començat amb molt nervi, tant que una vegada, quan els grans no van poder ser-hi, elles van salvar l'actuació. Les han estat ensenyant l'Aleix, el Xavier, el Jan, l'Alejandro i la Núria, els quals al començament van rebre classes del Raül Vallès i estem molt agraïts. El grup musical de la Colla Gegantera de Maials és incansable. Els primers a començar i els últims en acabar. El seu cor bategador és el bombo. Han estat uns quants els bombers i bomberes de la colla. Josep Maria Serrano, Míriam, Mary, Javier Vallès, Lídia Valerio, Josep Aresté, Joma, Albert Viladegut i Javier Martí. La Colla Gegantera de Maials hem portat el nom del nostre poble per tota Catalunya. Pel País Valencià, per ses illes, per la Catalunya Nord, per les Espanyes i per Itàlia. A més d'haver pujat a Sant Sebastià i a Montmaneu. I per acabar, un reconeixement a tots els que heu passat per la colla. Som el que som gràcies al gra de sorra que cadascú de vosaltres hi vau posar. Infinitat de gràcies a tots els membres que sou actualment a la colla, sempre pendents dels assajos, de les trobades, de qualsevol activitat. Un gran regraciament li devem a Sebastià, com a cap del grup musical que sempre ha portat la direcció, els assajos i el treball de les peces musicals. Un aplaudiment. Agraïment immens als cuiners de l'1 de maig i a les cuineres Neus, Joma, Teresa i Lluís. Sense vosaltres no dinaríem tan bé com ho fem cada any. Un aplaudiment. Gràcies als que ens seguiu i ens ajudeu puntualment. El vostre suport fa que la trobada gegantera de l'1 de maig sigui tot un èxit. Moltes gràcies. Reconeixement i gràcies a les tresoreres que heu passat per la colla gegantera, Montse Mora i Marifé Ballester, perquè sempre ens heu mantingut els comptes clars i en aquests temps és molt necessari. Reconeixement, gràcies i agraïment a les entitats que sempre ens heu donat suport i especialment suport econòmic, com l'Ajuntament, l'Associació de Caçadors, la cooperativa i també a la societat perquè ens ha deixat la sala. Moltes gràcies. Reconeixement també a alcaldes i regidors que ens heu donat suport sempre. Francesc Vilacetru, amb qui va començar la història dels nostres gegants, Joan Sabater, David Massot, Montse Mora, Josep Aresté, Rosita Gómez de Segura i Elisabet Florença. Moltes gràcies. I no mos oblidem dels caps de colla que m'han precedit. Ramon Aresté, amb qui va començar la colla, el primer cap de colla. Moltes gràcies, Ramon. I Ricard Solà, qui va fer el miracle de refer-la. Ara, en aquesta festa major, fa exactament 20 anys. Un aplaudiment.
Tots ells van passar davant i esperem que nosaltres sapiguem seguir per molts anys més, amb el suport que sempre hem tingut de la gent i de les entitats del poble de Maials. Moltes gràcies, Corporació Municipal, per fer-nos aquest honor d'encomanar-nos el pregó de la Festa Major. Però us recordem, l'alcalde ja n'ha parlat, però us ho recordem, perquè el 2028 és molt lluny, us recordem que tots aquests anys de fer animació musical i de portar els gegants i el nom de Maials per tot arreu, la colla gegantera de Maials encara no tenim local. L'últim assaig el vam fer a la plaça. També s'està dient, però... Potser ja comença a ser hora de pensar, ja sabem què hem pensat, moltes gràcies, i de fer-ho realitat com més aviat millor. Molt bé. I dono gràcies a la colla de Maials, a la colla gegantera de Maials, perquè m'ha donat l'oportunitat de tractar amb moltes persones d'aquí, de Maials, i de tot arreu, i de conèixer la realitat d'infinitat de colles. També m'han canviat el nom. Era Teresa de Casa Gertxet, Teresa la mestra, ara soc la Teresa dels gegants. Però el que més gaudeixo és passejar i ballar per carrers i places, tot escoltant la música dels nostres grallers, mentre observo la gent com somriu, s'atansa i s'engresca com us veu passar. Moltes gràcies i bona festa major a tothom. Això és un anunci. Ens deixarem algú, nomenar algú, i si ens estan deixant algú de nombrar. La persona més important de la colla durant tots aquests últims anys, la persona que va vindre aquí a viure aquí a Maials ja fa molts anys, i ella quan va arribar aquí es presentava a la gent, o entrava en un establiment, sempre deia el mateix. Hola, soc Teresa i vinc d'Arbeca. Anem aquí a la nostra colla, cap de colla, la Teresa, ella ha fet de tot, ha estat la nostra vida, és el nostre timó, ha anat davant sempre, sempre ha estat totes les activitats muntant la colla, i llavors dèiem, no cal Teresa, és igual, pesada, no cal, ella sempre davant, ella sempre nosaltres. Bueno, si em poso a dir totes les coses que ha fet Teresa per la colla gegantera, això sí que duraria 4 hores, llavors sí, perquè és innombrable el que ella ha fet, però se m'han un fort aplaudiment. Ara sí que arriba el moment que tots heu esperat, que esteu esperant, arriba el moment del pregó de la festa major. Perquè al final un pregó és pregonar la festa major, no? Així que, atenció, atenció, se fa saber que ara, avui i aquí, en aquest precís moment, acompanyats com sempre de la colla gegantera, comença la festa major de Maials 2026. Disfruteu molt, enamoreu-vos, balleu, feu tot el que sigui, disfruteu molt, perquè ha començat la festa major. Estiu. Hola, sí, aquest sí. Doncs bé, suposo que... Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies per aquest superpregó. La veritat és que dona goig veure a tanta gent dalt de l'escenari. Crec que ha estat un pregó molt emotiu. Està molt bé que ha parlat molta gent i això també crec que ens ha alegrat, ens ha agradat, ens ha fet riure. I no res, només des de l'Ajuntament donar-vos moltíssimes gràcies, que duri molts anys la colla gegantera, que hem d'estar amb ells, és així. I res, ja de part de l'Ajuntament us volem fer un petit detall, perquè, a veure, qui el ve a rebre? Perri, que te l'has guanyat. Ah, vale, Xisco. Tu també, Teresa. Molt bé, un fort aplaudiment, sisplau. Ui! Vale, perdó, s'ha trobat aquest moneder? Fa i Kit Kat? Si algú el reconeix? No? No el reconeix ningú? Rosa? Bueno, el tenim aquí. A las 6 de siguiente. És rosa. Ara si algú tinc, no? Ja està? Molt bé.
Doncs moltíssimes gràcies, no us mogueu de l'escenari, bueno, l'aprofitarem ja. Després d'aquest pregó, la veritat és que no queda gran cosa a dir, només tornar... Ai, sí, gràcies. I res, ara sí que sí, veïns i veïnes, amics i amigues, amb el somriure ben gran, amb l'orgull immens de sentir-nos de Maials i amb el privilegi de poder acompanyar-nos com a regidora de festes, declaro oficialment oberta la Festa Major de Maials. Un fort aplaudiment, sisplau. I com sempre recordarem que a baix realitzarem el ball tradicional, no? Acompanyats de la nostra estimada colla gegantera, entitats, regidors, pubilles i pubillo i hereus, deixeu les coses que es toque, és l'hora de ballar. I visca Maials i visca la seva festa major.